Bona nit i benvinguts a Link. Avui tenim l'honor de rebre el convidat més jove que ha tingut fins ara el nostre programa. Si voleu veure el club d'un gran esportista, com és el barri on viu, com és casa seva, saber què pensa i saber com veu el seu futur, no vos perdeu el programa d'avui. Té només 23 anys, va néixer a Palma, però viu a Badalona, i juga a bàsquet al DKB Joventut. Avui, Maria de la Pau Gené i l'equip de Link passa un dia amb Rudy Fernández. Com va? Hola, Rudy, com estàs? Molt bé. Molt contenta de trobar-te. No, jo content que hàgiu vingut.